un personatge bastant apassionant, crec que queda fort, falta encara buscar moltes coses. Existeix un llibre sobre ell, publicat per Francesc Berenguer, doncs, que explica molt bé la història d'aquest personatge, molt interessant, ja veurem d'aquí una estona, i que ja va venir aquesta passió, entre cometes, quan vam estar fent el llibre de la història de Llorets. Ja el coneixíem, hi havíem trobat algunes coses, i té una història que jo crec que dona per una... si algun dia poden, una minissèrie, una sèrie dona perquè puguin fer una pel·lícula, o almenys una sèrie d'aquestes pel·lícules de la tele de dos capítols. No he dividit per parts, però si agafem tota la seva vida va estar dividida en tres parts. Va estar una inicial a Llorets, una més a Terrassa i Barcelona, i una bona part també es va exiliar, quasi 18 anys, o 19 anys, a Àustria. Durant tres èpoques, on un terç del semi de la vida de Llorets va tindre una història de pel·lícula, que dèiem, no? Sí, un personatge que ha de marxar, que lluita la guerra, sobreviu, marxa i s'exilia. La vida li va donar el que li va donar, i crec que Llorets s'ha de sentir orgullós i satisfet d'aquest personatge, d'aquest patriota que va arribar a lluitar doncs, una guerra tan important com aquesta. Res més, gràcies. El 10 de juliol, la ciutadania de Catalunya es va manifestar contra la sentència del Tribunal Constitucional que retallava el nostre estatut. Molts valldueixecs i valldueixenques col·lapsaren l'estació de Valldoreix per tal d'anar a Barcelona a donar un suport massiu a aquesta manifestació. Avui, per tant, a la Diada Nacional de Catalunya, aprofitem per seguir, per continuar manifestant el nostre rebuig a la sentència del Tribunal Constitucional i reivindicant allò que ens és propi. I és per això que la Diada de Valldoreix, igual que moltes administracions locals, ens adherim al manifest que ha fet Òmnium Cultural per aquest 12 de setembre. Ensenya com fem caure espigues d'or, quan començarem cadenes, bon cop de fals, bon cop de fals defensors de la terra, bon cop de fals. Visca Catalunya! És la terra enverinada amb els talls de suc als vells, el ressol de les cantúries amb què els canten els ocells, i el sento el crit de visca, visca sempre Valldoreix! Bravo!